La Diputació de Barcelona i la Conselleria de Treball van firmar un conveni dilluns passat perquè els ajuntaments puguin ajudar a remodelar els habitatges de les persones grans. Aquesta mesura també servirà per donar feina a persones que estiguin a l'atur. Aquelles persones grans de Car de veu que hagin de fer petits arranjaments a la casa podran demanar ajuts a l'Ajuntament del Poble. Així ho preveu el conveni que van firmar la Generalitat i la Diputació. La mesura beneficiarà a més de 2.500 habitatges de la província de Barcelona. El pressupost d'aquest projecte comú entre tots els ajuntaments és de 4,25 milions d'euros que aniran a càrrec del Departament de Treball, la Diputació i els ajuntaments. Són arranjaments que van adreçats a petits arranjaments que les persones necessiten per la seva quotidianitat, dia a dia, per anar a la dutxa, per anar al bany, per anar a la cuina, per seure, per obrir la porta. I són petites reparacions des del punt de vista de la quantificació en euros. Acostumen a ser molts diners des del punt de vista de cada una de les persones o famílies afectades, perquè estem parlant dels sectors més vulnerables, més febles, i en canvi els resultats que generen això per la vida quotidiana i diària de cada un d'ells, els resultats són molt, molt importants. L'altre vessant del projecte és la de donar llocs de treball als aturats, en total unes 120 persones. Per això donarem oportunitats a persones. Persones que tindran una feina, una formació, una polivalència i més oportunitats d'ocupació i també persones que estan en risc d'exclusió social, que tenen limitacions i manca i problemes per a l'autonomia personal i que necessiten fer arranjaments amb els seus habitatges i que per manca de recursos no ho poden fer front. Aquest pla d'arranjaments es desenvoluparà entre el 2009 i el 2010.